Des de la Unió de Consumidors de València i la Diputació de València posem en marxa un servei online gratuït d'informació, assessorament i tramitació de reclamacions en matèria de consum. Va destinat a les persones que viuen en municipis que no disposen d'oficina d'informació al consumidor a la província de València. A través de la plataforma online poden accedir a este servei de forma ràpida i senzilla. T'informem sobre els teus drets i com exercir-los. T'assessorem sobre les opcions disponibles davant un problema després de la compra d'un producte o la contractació d'un servei. Tramitem davant els organismes competents les teues possibles reclamacions. Entra en consumidoresvalencia.org. Podràs fer-nos la consulta o iniciar el tràmit de la teua reclamació en el nostre formulari adjuntant tota la documentació necessària. Des del Servei Jurídic de la Unió de Consumidors de València ens posarem en contacte amb tu. Defensa els teus drets com a persona consumidora. Al teu costat, visques on visques.